És imprescindible en aquest cas començar explicant què és Junts pel Sí. Junts pel Sí és molta gent molt diferent d'aquest país que s'ajunten amb un objectiu que és fer la independència de Catalunya. I això per què és important explicar-ho? Doncs perquè ens trobem amb una candidatura que hi ha gent que ve de militar a Iniciativa per Catalunya, gent que fa 4 dies era membre d'Unió Democràtica, gent d'Esquerra Republicana, gent de Convergència, independents de sectors molt diferents, gent de Súmate, que representa aquesta gent que defensa en castellà com a idioma matern la independència, cantants com en Lluís Llach, que encapçala la llista gironina. Per què és important això? Doncs per explicar que estem davant d'unes eleccions que són absolutament diferents a qualsevol que hi hagués hagut abans i amb un objectiu molt més complex políticament, molt més important i que ens ha de portar a un escenari de futur on disposem de totes les eines i per tant que ens permeti fer la política turística que realment aquest país necessita. Mentrestant, doncs òbviament hem fet un programa d'urgència, diríem, de què ha de passar en aquests 18 mesos que plantegem nosaltres i en el qual fem una defensa tancada d'un model turístic que en aquest cas sí que compartim tota aquesta gent tan diferent, que és un turisme basat en la sostenibilitat i en la qualitat, en una aposta clara per la protecció del nostre territori, que és el nostre valor principal i un dels motius pels quals la gent ens ve a veure a casa nostra, ve a fer turisme a casa nostra, la descoberta d'un patrimoni importantíssim que tenim, també la confecció de programes a partir d'aquest patrimoni, per tant que sapiguem què en volem fer, com el volem explicar i com explicar la nostra història a través d'aquest patrimoni i una aposta claríssima per la qualitat, i la qualitat té moltes vessants i em sembla que n'hi ha una d'important també de dir, que vol dir que hem d'aconseguir un turisme de gran valor afegit, però que també la qualitat és la formació, la qualitat és formar els nostres professionals i per tant a darrere del nostre projecte turístic que hi hagi professionals amb bons contractes, ben remunerats, però també ben preparats i que, per tant, es mereixin aquestes condicions. Bé, nosaltres pensem que el turisme és un sector molt important. A Catalunya representa el 12% del PIB i, per tant, és un sector molt competitiu que cal continuar avançant i invertint per conservar la qualitat del servei i dels recursos. Per això pensem que hi ha coses que no estan acabant de funcionar i que s'hauria d'emfatitzar sobretot en una línia de tenir un turisme diversificat, no només allò al sol i platja, sinó un turisme més enllà d'això, cultural, esportiu, gastronòmic, és a dir, hi ha una vessant molt important a Catalunya a poder oferir, per tant, diversificat, sostenible, per tant, un creixement que sigui possible al llarg del temps, un turisme que tingui una qualitat de l'ocupació, perquè hi ha una certa precarietat que pensem que no és acceptable en aquest sector, i per tant, un turisme que pugui ofertar tot això. Per això nosaltres pensem que les línies a treballar haurien de ser bàsicament 3. Una, fer un pacte del turisme, un pacte sobre el turisme tant amb el sector empresarial com amb els sindicats per poder reforçar, dignificar aquest sector en el camp de l'ocupació, formació, etc. i tot allò que sigui necessari. Pensem que el camp de la taxa turística, els municipis han de disposar d'aquests recursos perquè la taxa turística ha de permetre no només fer promoció sinó també conservar el destí. I per tant, això és una vessant molt important. I el tercer és reforçar el turisme cultural. Aquest país té molt patrimoni a poder ofertar, molt patrimoni local i en diferents municipis, que val la pena que amb la diversificació que nosaltres proposem fer un èmfasi en el cultural. Pensem que la gent ha de poder conèixer tot el patrimoni que la nostra societat disposa. I bé, pensem que si tirem per aquí conservarem i continuarem disposant d'un turisme que és bo, tant per la gent que treballa en el sector com pels visitants que ens visiten a Catalunya. El turisme és un sector econòmic que té molta importància a Catalunya i per tant nosaltres som partidaris, evidentment, de potenciar-lo però sobretot reforçar-lo. I en aquest sentit creiem que a Catalunya tenim un element fonamental que és la tradició turística, és el sol i són les platges, però estem convençuts que hem de buscar altres opcions que també siguin atractiu turístic i que donguin la capacitat de sorprendre en els nostres visitants. I en aquest sentit tenim des de tradicions, des de cultura, des de patrimoni, des de gastronomia, hi ha tot un seguit
opcions que entenem que conjuntament fan que l'oferta turística de Catalunya sigui diferencial respecte d'altres ofertes turístiques. En aquest sentit, som partidaris des del punt de vista de polítiques públiques d'entrar amb 3 elements que considerem fonamentals. Un primer, el de finançament, i en aquest sentit, especialment quan hem patit problemes de finançament per part de les entitats de crèdit privades, reforçar el que seria finançament públic a través de l'eina que ja disposem com és l'Institut Català de Finances, i després, òbviament, cuidar moltíssim la projecció internacional, però també la projecció interna dintre Catalunya i a la resta d'Espanya, que és un mercat força important i que entenem que també cal potenciar i donar a conèixer la nostra oferta global per tal de treure'n un profit des del punt de vista turístic. Creiem, i així ho hem estat durant els anys que hem estat Convergència i Unió, que el turisme és un motor estratègic del país i en aquest temps de crisi ha sigut el tractor de l'economia. Aleshores, el turisme funciona bé, i ara el que hem de corregir i polir és les coses que es poden millorar. Nosaltres estem defensant una reducció de l'IVA, entenem que amb una reducció de l'IVA podem ser competitius amb la resta dels països de l'arc mediterrani. També defensem i apostem per un turisme de qualitat. Pensem que tenim un know-how de molts anys al sector turístic i cal que el posem al dia i que el modernitzem. Aleshores cal ajudar els empresaris i emprenedors en 2 nivells. Un nivell és amb el dels ajuts econòmics, a interès quasi zero o interès molt baix, i l'altre nivell és ajudar els nous emprenedors que apliquen noves tecnologies i que són innovadors del turisme. Creiem que aquest know-how que tenim i aquesta expertesa en el sector turístic de molts anys l'hem de seguir apostant i defensant, i ho estem fent, i per aquest model apostem. I també, evidentment, apostem per un turisme sostenible amb el medi ambient. El medi ambient és clau per potenciar el turisme, i també hi ha una cosa que és molt important, que el turisme és convivència. Em refereixo ara més concretament a la ciutat de Barcelona. El que s'ha de buscar és la col·laboració entre agents públics i privats, ciutadans i veïns, perquè el turisme no sigui incívic i perquè el turisme, en definitiva, perquè funcioni, el que ha de satisfer és el turista, però també el que és ambaixador del turista, que és el ciutadà. Assenyalaria, jo crec, 3 de claus. Un és que és imprescindible tenir una avaluació sobre un sector, el turístic, que és clau, que, com s'ha repetit i s'ha dit, és el 12% del Producte Interior Brut de Catalunya, doncs tenir una avaluació de quins són aquells aspectes positius i quins són aquells aspectes, per dir-ho, negatius o que són millorables. Bàsicament, la petjada ecològica, la petjada social que té el turisme. Hem vist casos com al barri de la Barceloneta, amb aquesta quantitat d'apartaments il·legals que no tenen cap control, o projectes absolutament faraònics com els de Barcelona World. Nosaltres creiem que el turisme i els beneficis del turisme també han de respondre a una lògica que és la del bé comú i ha d'ajudar a resoldre un dels problemes principals que té Catalunya, que són les desigualtats socials. Per tant, plantegem també que la taxa turística es reverteixi no per exemple, a la Fórmula 1 o en fires com el Mobile World Congress, sinó amb projectes turístics vinculats als parcs naturals, i que ajudi també a que aquest concepte tan estacionari del turisme que tenim vagi a altres territoris, insisteixo en el tema del patrimoni dels parcs nacionals, i no només el turisme de sol i platja.